T'imagines viure sense cap línia d'autobusos a la ciutat? T'imagines no tenir un espai verd per gaudir de la naturalesa prop de casa? T'imagines que les teves filles no puguin aprendre en català a l'escola pública catalana? T'imagines no poder anar a comprar a mercat i no trobar producte de proximitat i qualitat? T'imagines? Així era Gramenet del Besòs no fa pas tant, i gràcies a les lluites de la ciutadania que vivim i estimem aquesta ciutat, tot això i més ha estat possible. Les fites aconseguides ens les fem de totes i ens sembla impossible tornar enrere i perdre allò que s'ha guanyat. És per això que pensem que per seguir guanyant les lluites que venen i que vindran, hem de fer una ullada al passat, veure que la lluita al carrer, que el teixit associatiu i les idees compartides és el que fa que guanyem totes. Per això, sabem que necessitem organitzar-nos i reclamar allò que és de totes en cada racó d'aquesta ciutat, confiar en les nostres veïnes i saber que juntes ho podrem tot. Gramenet guanyada per la gent no és més que un homenatge i un recordatori que gent que lluiti és el que cal.